Ens trobem a la plaça del Llibre Valencià, així al Centre Octubre de Cultura Contemporània, i compartim estos minuts a Jesús Figuerola. Jesús Figuerola és editor en Perifèric Edicions, és president dels Editors Valencians i, a més, president de FUI, la nova fundació pel llibre i la lectura. Jesús, benvingut. Hola, Com va sorgir aquesta iniciativa de fer una plaça oberta del llibre valencià? A veure, jo crec que va sorgir... És un projecte conjunt, i això és molt important dir-ho, dels escriptors, de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, del Gremi de Llibres de València, de l'Associació d'Editors del País Valencià i de l'Octubre Centre de Cultura Contemporània. I sorgeix bàsicament per un doble motiu. D'una banda, perquè la producció editorial en la nostra llengua és amplíssima. Tenim una producció editorial molt rica. L'altre dia estàvem comentant que l'any 2012 s'editaren al voltant de 9.000 títols en català. Dels 9.000, uns 800 així al País Valencià. És molt o poc, 9.000 títols? Doncs, per exemple, és més dels que s'editen a Grècia, en grec, és més dels que s'editen en danès, i és semblant al que s'edita, per exemple, en finès. És a dir, tenim una producció editorial en la nostra llengua superior a la que tenen alguns països en llengua pròpia de la Comunitat Europea. Doncs, per una banda, això de dir, tenim una llengua rica en producció editorial, volem mostrar-la. I això connecta en el segon motiu. El segon motiu és la invisibilitat del llibre en la nostra llengua si al País Valencià. La realitat és que és el peix que es mossega la cua, els adults llegeixen poc en la nostra llengua i n'hi ha poca visibilitat del llibre. I com que n'hi ha poca visibilitat del llibre, la gent tampoc accedeix a ell. I aquesta era la raó per la que volíem trencar aquesta dinàmica d'invisibilitat. I d'ahir el fer esta plaça del llibre, que és un espai on hi ha molts llibres en la nostra llengua i que la gent vinga, que la gent vegi els autors, que parlen els escriptors i que compren llibres. A quins suports heu comptat? A veure, suport. El suport, a més de les 4 organitzacions que hem llançat la proposta, comptem amb el suport de les universitats, de la Jaume I, de la Universitat de València i de la Universitat d'Alacant. Comptem amb el suport d'Escola Valenciana, de la fundació acabada de sorgir pel llibre i la lectura, FULL, i amb el patrocini de la Institució de les Lletres Catalanes, que són els que, per dir-ho així, han aportat una quantitat més significativa per a poder posar en marxa aquesta edició. I amb voluntat de quedar-se. I amb voluntat de quedar-se. No, a veure, després, això també és una cosa curiosa. Quantes setmanes del llibre en la nostra llengua han hagut a Catalunya? Van per la 32a edició. A les Illes Balears van per la 24a edició. Esta és la primera. No s'ha fet mai una fira del llibre en valencià així al País Valencià. Esta és la primera edició. I després d'esta vindran 2 i 3 i 20. I les que facin falta. I les que facin falta. Has parlat d'invisibilitat i has parlat també que comparativament en la producció que hi ha i les edicions que hi ha en altres llengües, la literatura en català no està tan mal. No està mal. Però què es fa mal? Per què no es posa en valor? A veure, la producció està bé, però els lectors, ahir ja sí que depenen de cada territori, cal matisar molt. Mentre que a Catalunya l'índex de lectors en la llengua pròpia està augmentant, cada estudi d'hàbits lectors indica un augment dels que trien el català com a llengua habitual de lectura, ara estan en un 22-23%, a les Illes Balears estan al voltant del 10-12% i també va creixent, no tan ràpidament però va creixent. Nosaltres estem en un esquifit 3% i ens mantenim en aquest 3% des de ja fa molts anys. Clar, per què està passant això? Jo claríssimament crec que és perquè n'hi ha una falta de suport institucional i d'apostar perquè aquesta cultura té que ser promoguda i potenciada. Perquè n'hi ha una cosa molt important. En els sectors en què la lectura és obligatòria, se llig molt en la nostra llengua. És a dir, així tots els xiquets, i això sempre caldrà reconèixer l'extraordinària tasca que estan fent els ensenyants valencians, perquè són l'autèntic suport de la llengua,
qualsevol xiquet que estiga en una escola valenciana llig 4 o 5 o 6 llibres a l'any en la seva llengua. I això des de primària i fins i tot des d'infantil, que ja estan llegint, fins a que acaben el batxiller. Compta la quantitat de llibres que és això. Acaba aquest període i quan la lectura no és prescriptiva cau als nivells que estem parlant. Què passa? Doncs passa que n'hi ha un espai en el que, si un espai funciona i en altre no, és perquè algunes coses s'han fet bé en un lloc i s'estan fent mal en un altre. Què és el que s'està fent mal? Que no hi ha recolzament a la lectura en valencià. No se recolza això. Si hi ha promoció, existiria. Clar. I s'exigiria. Jo estic convençut que sí. Si n'hi hagueren polítiques, per exemple, d'afavorir que les llibreries tingueren llibres en la nostra llengua. Si la televisió valenciana, que ara està a punt de tancar, haguera fet el seu paper, que no l'ha fet, que ha sigut una televisió plebea, si haguera fet el seu paper, ja hagueren portat els escriptors valencians, i els músics també, però estem parlant dels escriptors, que els escriptors valencians hagueren anat, que els divendres te comentàrem l'últim llibre que s'ha editat, igual que parlen del cine, que parlaven dels llibres. Si totes aquestes coses s'hagueren fet, tindríem més lectors. Perquè quan s'ha fet en altres països s'ha incrementat la lectura. Simplement és això. Parlant del sector editorial valencià, quin és el seu estat de salut en aquests moments de crisi econòmica? Quin és l'estat? Està patint una crisi molt forta, però molt forta. Els últims estudis diuen que les vendes en l'estat espanyol en l'últim any poden haver baixat, el volum de facturació pot haver baixat entre un 15 i un 20%. I l'any anterior també van baixar, és a dir, és de veres que les editorials estan patint una crisi molt forta. Això com s'està traduint al sector editorial valencià? Doncs curiosament el sector editorial valencià està aguantant. Està aguantant com? Algunes editorials han hagut de fer ajustos en el seu personal, però no ha hagut una debacle de que hagin començat a tancar editorials. I aquesta situació no s'ha donat. Se pot donar en el 2014? Doncs pot ser que sí. Pot ser que sí, perquè és un sector editorial, el sector de la cultura està molt afectat per una banda, per la manca d'ajut institucional, perquè les ajudes han caigut fins a uns extrems de deixar-la pràcticament a zero, i després perquè el consum en aquests moments està per terra i la gent abans compra productes de primera necessitat que llibres. Aleshores, clar que està afectat. Se compleixen ara 30 anys de la llei d'ús i ensenyament del valencià, va ser un motor per al valencià a les escoles, però també va ser un motor per a la indústria editorial valenciana en valencià. Què li deu aquesta indústria, aquest sector editorial valencià? Jo crec que li deu molt. Ara, és de veres que fins a la llei d'ús, la llei d'ús era una llei que anava a possibilitar moltes coses i al final s'ha quedat que només ha possibilitat una, que és important però només una, i és que ha introduït el valencià en el sistema educatiu. Ahir sí que la llei d'ús, diguem-ne que ha triomfat raonablement. Sí que és de veres que a partir de la llei d'ús n'hi ha moltes editorials que poden viure d'elaborar materials i productes adreçats a aquest públic d'infantil, d'educació primària i d'educació secundària. Tots tenim en el nostre cap les editorials que han pogut fer això. Sense aquesta revolució que va significar la introducció de l'ensenyament del valencià i en valencià a les escoles, la majoria d'aquestes editorials no existirien. Hem parlat de la importància de la llei d'ús en el sector editorial valencià, però com a representant dels editors valencians, com a primer cap dels editors valencians, què li falta a l'edició en valencià i quines propostes faries i fas des de l'associació? Jo crec que el gran repte que tenim en este país, i ja no tant parlant com a editor, sinó com a persones interessades en el llibre i en la lectura, és que s'incrementa el número de lectors. El País Valencià llegim per baix de la mitja d'Espanya, i Espanya està molt per baix de la mitja d'Europa. En Espanya el 59% se declaren lectors habituals, al País Valencià el 56%.
La realitat que tenim és que en tots els anys que tenim d'Estatut d'Autonomia i en més de 10 anys de llei del llibre, que crec que és de l'any 2002 o 2003, mai s'ha fet un pla de foment del llibre i la lectura. No ha existit. Han existit accions puntuals. L'Ajuntament de no sé què llança una proposta, la Conselleria llança una altra, ara fem no sé què, ara fem uns cartells que van per als autobusos, que tot això està molt bé, però no n'hi ha un pla que analitza la situació, és a dir, què està passant en les llibreries, per què estan tancant llibreries, què està passant en el sector editorial, per què està tan atomitzat, per què és tan petit, què està passant en els lectors, com és possible que tinguem un 3% de lectors que llegeixen en valencià. Això no s'ha fet aquest estudi. I el que és pitjor, tampoc s'ha fet línies d'actuació per aconseguir millorar això. Nosaltres des de ja fa prou temps estem reclamant que ens posem mans a l'obra a fer dissenyar aquest pla de foment del llibre i la lectura. I aquesta és la raó de la fundació que hem creat ara, perquè la fundació naix claríssimament en aquesta idea, la d'aglutinar esforços, la de els qui tenen que portar el govern d'aquest país, els partits polítics, intentar ajuntar-los, intentar fer-los entendre que és necessari incrementar la lectura en aquest país, no per a que les editorials visquen millor, que també, o per a que els llibres visquen millor, que també, sinó senzillament per a que aquest país siga més culte. I en això estem. I així estem des d'ací, des de la plaça del Llibre. Des de la plaça del Llibre, per aconseguir que hi hagués més en València. Pues llarga vida al llibre, no? Clar que sí.